L'associació La Carinyena va presentar un projecte innovador per a la creació d'un festival de jocs tradicionals inclusiu a Falset i va ser premiada amb una subvenció de 1.000 euros per fer realitat aquesta iniciativa. La beca d'emprenedoria d'Òptim Estudio proporciona finançament a través dels serveis que ofereix l'empresa per impulsar el projecte. Supercontentes. De fet, som 10 noies i llavors ens ho vam passar per WhatsApp, evidentment, quan va sortir la notícia. I bueno, molt bé, saps? Allò, molt contentes, perquè no ens ho esperàvem, de fet. Presentes i presentes perquè presentes a quasi tot, no? Però no ho esperàvem i molt contents. La veritat és que molt contents. Aquesta reunió inicial ha servit per establir les bases de la col·laboració i discutir la manera en què els recursos es destinaran a la realització del Festival de Jocs Inclusiu. Les dues parts han compartit les seues idees i expectatives i han manifestat el seu compromís a treballar conjuntament per garantir l'èxit del projecte. La idea és fer un festival del joc inclusiu, no? Llavors, agafant com a centre neuràlgic el poble de Falset, que és d'on som, i allà la idea és buscar doncs, diferents punts emblemàtics del poble i muntar doncs, una jornada de jocs durant tot el dia. Jocs per totes les edats i per tots els públics, nens i nenes que tinguin qualsevol tipus de problema, per homes, dones, gent gran, problemes visuals, problemes de mobilitat, bueno, joc inclusiu. Aquesta entitat és molt jove, de l'any 2019, però formada a través de les inquietuds socials i culturals d'un grup de persones que volen contribuir a l'entorn rural del Priorat. Vam muntar una associació i de fet el que ens dediquem a fer és el que ens agrada fer nosaltres, no? Activitats amb les que participaríem nosaltres, amb la família o nosaltres soles o amb els nostres amics i muntar-les relativament a prop de casa, que ja se sap que som llocs que tampoc no arriba tot, no? I bueno, facilitar-nos-ho una mica. Fins a 1.000 euros, per exemple, en serveis de disseny o maqueteria. Aquest és el premi amb què compta el projecte que va guanyar d'entre la dotzena de propostes que s'havien presentat a la primera beca d'emprenedoria de l'Òptim Estudio.